Talitha Kumai, arise. Què vol dir Talitha Kumi? És una expressió usada per Jesús quan va ressuscitar la filla de Jaire. Són dues paraules aramees que signifiquen «Elota, a tu t'ho dic, aixeca't». Quan parlam de Talitha Kumi, parlam d'un projecte de vida cristiana que engloba la pastoral i la classe de religió als col·legis diocesans de Mallorca. Parlam de l'atenció pastoral als infants, adolescents, joves i famílies en els col·legis del Bisbat de Mallorca. Estan davant d'un repte apassionant. Anunciar l'Evangeli als nins i joves del nostre temps, facilitar la seva iniciació cristiana, acompanyar el seu creixement en la fe perquè siguin capaços de descobrir i viure la crida de Déu dins el seu projecte de vida. Es proposa un pla que anirà donant sentit a l'acció pastoral en aquests nous temps. Es fruiten del resultat de la bona feina que es venia fent fins ara amb els agents de pastoral, equips directius i professors implicats en l'àmbit infantil i juvenil. Va d'aquí un nou i il·lusionant projecte. El projecte té quatre columnes bàsiques. Espai 5 i 5. El projecte Espai 5 i 5 són 5 minuts cada dia durant els 5 dies de la setmana, dedicats a la reflexió i meditació cristiana catòlica. S'utilitza amb una aplicació mòbil. Godly Play. Consisteix en una sessió setmanal d'interiorització de la paraula de Déu i del llenguatge cristià, mitjançant el joc, la creativitat, la celebració i la pregària. Oratoris. Es tracta d'una sessió setmanal on els infants, joves i adults tenen una experiència trobada en Jesucrist, mitjançant l'element sagrat en el sagrari, la paraula de Déu i la pregària. Religió per projectes. Treballar la classe de religió per projectes implica una metodologia nova que enriqueix el creixement dels alumnes i dels professors. Amb aquest projecte volem donar un plus de qualitat als col·legis diocesans que inclogui l'àmbit espiritual i religiós i la necessitat de canvi radical de la classe de religió i la pastoral, que ja no pot ser el que era. La pastoral té un paper vertebrador i central. La pastoral no és un apèndix, ni tan sols una oferta més. Forma part de la nostra manera de ser i d'entendre l'educació. Volem una educació integral de l'alumne en totes les seves dimensions, també en l'espiritual, la transcendent i la religiosa. És un repte apassionant per a nins, joves, docents i famílies. Els col·legis diocesans inicien una nova etapa engrescadora i entusiasmant. Tu formes part d'aquest projecte. Sense tu no és possible.